Kung Fu Panda. Quería luchar contra un malo y hacía esto. Estos xiquets acaben de veure Kung Fu Panda i ho han fet en valencià. Com ells, 51.324 alumnes d'infantil, primària, secundària i batxillerat passaran pels cines UGC Cinecité per veure una pel·lícula en versió valenciana. Cinema a l'Escola és una iniciativa d'Escola Valenciana que enguany compleix 5 anys i que vol normalitzar l'ús del valencià en l'àmbit de l'audiovisual. En esta edició s'han batut tots els rècords d'assistència. Participen més de 400 escoles i s'esperen 11.000 alumnes més que l'any passat. Moltes de les capitals de comarca valencianes estan ja dins de la iniciativa i això implica una mitja de 3.000-4.000 espectadors per municipi, que dona les xifres ja de vertigen. Esperem que esta relació continuï de llarg i puedan seguir participant en este projecte, perquè a fin de comptes són aquest tipus d'iniciatives el que fan del cinema una experiència cultural integradora. El que pretenem és que amb total normalitat els alumnes puguen seguir l'ensenyament que fan en valencià, continuar-lo també en el món normal. Veure que les pel·lícules no només són oci, sinó també són cultura i també transmeten uns valors i transmeten llengua. L'audiovisual hauria de ser una matèria regulada i reglada per part de la Conselleria. Hauria d'haver inversió en promoció del valencià en aquest àmbit, ben segur que hi hauria un ús social més important del valencià a les escoles i al conjunt de la societat. Que se vayan con un buen sabor de boca y disfruten de las películas que han vingut a ver.